Diputació de Barcelona. Parc del Garraf. Masies del Garraf. Masies del Garraf. D'Olivella a Jafre. En aquest recorregut, els paisatges mediterranis del Parc del Garraf acompanyen les construccions vinculades a l'activitat agrícola. Murs de pedra seca, barraques de vinya, masies i també algun poble abandonat. Prenent com a punt de partida el casc antic d'Olivella, molt ben conservat i presidit per l'església de Sant Pere i Sant Feliu, l'itinerari s'endinsa pel parc a través d'una pista de terra, ampla i planera, amb pocs desnivells, i que transcorre per una de les zones amb més vegetació de tot el massís. Passant per Cala Liona, els Masets i la Fassina, les antigues masies de la zona, s'arriba finalment a Jafre, un nucli enrunat que data del segle XII i que antigament va ser capital d'una baronia. Diputació de Barcelona.